una d'elles, les baquetes a l'aigua. Vejam en què consisteixen. El poble del Genovés, a la comarca de la Costera, és conegut per la seva relació amb la pilota valenciana, però quan arriba l'estiu ho és també pels seus bous al carrer. Això són bous al carrer, però jo he vist que per així la gent està banyant-se amb pols d'aigua. Sí, és un poc més de festa que han fet, per els xavalites i el poble i això, que es puguen divertir un poquet més. Són bous al carrer xopats. Sí, bous al carrer en aigua. Ben arremullats tots, fa calor. És un poquet més perillós, no? Perquè córrer banyar davant del bou, no sé jo. I que anar un poquet més amb cuidado. Xopa! On va ser ni se poal d'aigua? Ni se t'ocorrisca tirar-vos-la a mi, A banyar-te tu no. Que volia preguntar-te jo, que quina gràcia trobeu d'estar ahí en el bou, tots banyats? Per la sang, home, sou del bou per la sang, així en este poble. Bueno, cuidao en el bou, que el tens ahí darrere, cuidao, cuidao. Mos van a banyar. Mos van a banyar. Mos han banyat. Entra, no que te veig darrere. A mi em fa una molta por, vaca. No, tens que entrar ahí, solta la tua adrenalina ahí, home. Jo si vos tenéis el micròfon i passa'm un paper. L'agarres? Grava, Ei, anem pa casa. Alberto! Tu, que sóc de la tele. I com a festa de xiquets que és, els bous al carrer al Genovés, què teniu per així? Així amagat. Hola, quina pilota més gran! I això per a què? Perquè l'enganxem. Ai, que està sí! Ei! Ui, no mos ha vist. No mos ha vist. A veure si no el tirarà d'ahí. Ixes són les vaques bones, les que fan mal. Ixes, no? Les que més por me donen a mi. Ixes són les bones. Mira. No m'entra! Ai, que m'ha de matar Ja estic un poc més tranquil·la. Heu aconseguit entre tots que estic així dins. Ara, compta'm, si ve la vaca, si aconseguís entrar, què he de fer? Pues quan t'entre, te passes per el barranc i te passes a l'altre costat. Ja està. Ai, vaig a provar, a veure, vaig a practicar-ho, a veure... Ai, mare. Així no m'agarra, no? Claro. Que és fàcil, no és difícil. Ai, mare, que estava fora! La manguera! Que ve la manguera! Ara sí que mos banya tots! Bous al carrer, bous a la mar i al Genovés, bous banyats. Les festes taurines continuen a la Comunitat Valenciana, també a l'agost. Ei, que bé que s'ho passen al Genovés, Òscar. Disfruten igual amb aquest campionat de raspall. Per supost, i si no, mira, en estos moments van a traure. Esta és la treta d'este campionat de raspall al carrer. Eix és l'encant que té, que no es fa en un trinquet. Així vegem, per exemple, una persona que ha passat molts anys al carrer veient les partides. Vostè està seguint la partida amb una...